Bona, sóc Alina, sóc romanesa. En romanès hi ha una expressió, ai carte, ai parte, que abans feia referència al dret de tindre una propietat. Concretament, la paraula carte significava el document que et permetia tindre la propietat, que era parte. Avui en dia, amb el pas del temps, aquesta expressió s'associa amb el món de l'ensenyament, amb el món universitari no només, i significa que si tu estudies, la paraula carte significa llibre, si tu estudies, tindràs beneficis. Aquesta paraula, parte, fa referència als beneficis que et portarà el fet d'estudiar en la teva vida. La gent major sol dir-la als xiquets quan comencen a anar a l'escola per a animar-los, i també en el món universitari s'utilitza ai carte, ai parte per a promoure que la gent estudia.